Benvinguda a Diets Exclusiva d'Alguna Radi. Aquí estem, un dia més, un programa més, això sembla que es va allargant i la cosa va agafant forma. Anem passant pantalla. Exacte, sí. Avui tornem al món del cinema. Qui diria, no?, que la ciència del cinema com tindrien tantes coses en comú. Que ens donen tant de tema per parlar, Exacte, no?, per la ciència. Sí. Sembla, no, vull dir, a primera vista no podria semblar, però mira, sí. Bueno, ja diversificarem, ja sortirem de Hollywood. De moment. Sí, ja portarem més estudis, però bueno, de moment estem aquí. Hollywood, cinema, un altre cop, ciència, aleshores. Avui us portem el film, brutalíssim film, a opinió personal. Gran pel·lícula. Gran pel·lícula, de Don't Look Up, un film polèmic i reivindicatiu on els hagi al món científic, no? Doncs sí, potser aquest és més sobre el món científic i de com treballa la comunitat científica que sobre un estudi en concret, però bueno, creiem que pot ser molt interessant. Sí, avui veurem unes quantes cosetes que potser si no us havíeu parat a analitzar aquesta pel·li, no? O sigui, nosaltres, bueno, és que és polèmica i ja ens agrada la polèmica. Sí, és polèmica. Té marro. És la sal de la vida. Sí, és com l'all i oli amb el pa de pallès. Doncs per començar, avui us portem 3 veritats incòmodes que Don't Look Up posa sobre la taula, no?, a totes les espectadores. La primera va passar desapercebuda tant a dintre del film com a fora, que és la revisió per parells, de la que parlarem. La segona vindria a ser una mica la relació dels mitjans de comunicació convencionals amb la comunitat científica. No sempre és ideal. No. I la tercera, doncs, per buscar una mica de marro, els supervillans que tenim a la realitat. Que també n'hi ha, sí. Després obrirem una miqueta això, aquest malo. pas per pas. Comencem pel principi una mica. Don't Look Up, recordem, és una pel·lícula que s'estrena el 2021, protagonitzada per Leonardo DiCaprio i Jennifer Lawrence, que són com dos astrònoms i científics, no?, i professors d'universitat que alerten, a través d'uns estudis que han fet, alerten de que un meteorit està a punt de col·lisionar amb la Terra. Clar, i s'han estat allà observant, han fet els Amb la càlculs i diuen, ostres, és que això tucutu. se viene pa aquí. Exacte, han començat a fer equacions i han arribat a aquesta conclusió. I van els mitjans més grossos de comunicació dels Estats Units, com no, per alertar la població de lo que passarà i a la humanitat i el perill que correm, però, sorprenentment, ojo, els principals mitjans o els més grossos no li donen com importància, riuen d'ells i no, vull dir, no li paren com comptes a la importància que té. Sí, ni els mitjans, ni l'exèrcit, ni la Ni presidenta puto dels Estats cas, Units. Ni puto cas els hi fan. No, al llarg de la pel·lícula doncs, entren en acció tots aquests actors. Meryl Streep representa la presidenta dels Estats Units, que bueno, podria ser un paral·lelisme pel personatge que fa. No gaire sutil tampoc de Donald Trump, sí, la realitat. I l'exèrcit. I tots ignoren l'advertència, també els mitjans, i es compinxen amb una empresa privada que a la pel·lícula diu Baix i que intenta treure rèdit econòmica del cometa, no? El capitalisme mostrar la seva cara més amable, Qui ho diria? És que és el que tenen aquestes èlits. O sigui, tu els hi poses la bossa o la vida, no? El típic. La bossa o la vida. I ells sempre agafen la bossa, o sigui, sense dubtar un segon. És que és així. Exacte, total. I bueno, després, o sigui, tota la població mundial que no té res a guanyar amb tota aquesta història, doncs la convencen tirant de negacionisme. Una altra cosa que bueno... I que per lo que sigui, la demagogia funciona. Funciona a la pel·lícula també. Sí. Llavors, bueno, spoiler alert, hauríem d'haver fet l'alerta, ja la posarem a baix en el vídeo. Ja posarem una etiqueta o alguna cosa. Doncs la humanitat acaba esclafada per 2 duros, no? Al final és una metàfora no gaire sutil del canvi climàtic, del que s'està visquent, i jo crec que per això està ja Leonardo DiCaprio ficat a la pel·li, perquè està a tope amb el canvi climàtic. Sí, Leonardo DiCaprio, lo del canvi climàtic i els goril·les ho porta bé. Lo de les dones i la igualtat i tal, ja... Sabia que alguna cosa així anaves a dir. El senyor aquest té molts fronts oberts. Sí, a tot no pot estar. Ha dit, goril·les o dones? Doncs anem primer amb els goril·les i les plantes i les dones ja anem mirant. Jo tinc, o sigui, una cosa alhora, sabem que... Clar, dues coses alhora potser és massa. Doncs ara que ja estem totes situades a la pel·lícula i podem començar a destripar-la una mica, veurem la primera d'aquestes veritats incòmodes, que és la revisió per parells, la primera en la frente. En aquest moment de la pel·lícula, com passa molt desapercebut, pots fer una ampliació de detalls quan es veu. Sí, és com un moment clau perquè, com deies tu, no? Passa per tothom. I a la pel·lícula el que es veu és que el doctor Randall Mindy, que és el Leo DiCaprio, que és, com hem dit, no?, astrònom i professor de la universitat,
ja porta com mitja hora donant la turra, que viene, el meteorit, i els principals mitjans de comunicació no li fan ni cas, i el govern a sobre li dona la missió d'acabar amb aquest meteorit a la multinacional maligna, com hem dit, la Baix. Sí, és que és una gran idea privatitzar la fi del món. Exacte, això t'anava a dir, Van més forts que a Madrid, amb de privatitzar. És que... És pujar molt l'aposta. És que és com ja donar-li la volta. Sí, en un primer moment la teoria estava molt bé i Baix es comprometia a acabar amb el meteorit, però quan se n'adonen que aquest meteorit conté pedres precioses i minerals com molt valiosos econòmicament, diuen, tate, que això potser li podem treure redi econòmic i al final el projecte que plantegen és pues, acabar amb el meteorit, però a més amb el plus de poder extreure aquests minerals preciosos. Exacte. Esperar com a l'últim moment per poder fer-se amb tots els minerals. Ho volen fer tot. Sí, podrem salvar la humanitat i a més això i treure els minerals. Doncs sí, és que és el somni americà, que no té fronteres. O sigui, sempre té tot és possible. Una ambició desmedida, com el Zetangana. Bueno, doncs el professor Randall s'adona que el projecte que ha presentat aquesta empresa a la Baix no està revisat per parells i bàsicament doncs, es torna una mica boig, no? Intenta advertir a tothom, a la Meryl Streep, no? A la presidenta, a l'exèrcit, als mitjans, però ningú li fa cas perquè ningú entén quina és la gran diferència entre un projecte revisat per parells i un que no ho està. La importància, no? És una mica el síndrome aquest de Cassandra, no? Que tenen els científics. Es veu molt a la pel·lícula, aquest síndrome. Sí, total. Que és com la penya que se li diu com molt catastrofista i molt tal, i se li treu la importància totalment a tot el que diuen. A tot el que diuen ningú els hi fa cas i acaben superratllats perquè diuen, però a veure... Però si tinc els números estan aquí, però ningú entén els números. Pues un sindicat ja per la comunitat científica amb el nom de Cassandra, no? Una mica per fer l'homenatge i... A tots els científics que es dediquen al canvi climàtic, a la biodiversitat i que veuen que ens venen magres, bàsicament. Totalment. Perquè després hi ha allà a Silicon Valley els de tecnologia, TIC i això. Clar, és que això sí que no s'entén. Per les coses de canvi climàtic, les coses importants, per les aquí dels pantanos... No, bueno, això ja, pues això, no?, que va sortir fa poc una notícia que Espanya estava ja amb un desèrtica, bàsicament. Africanitzat. Sí. Però, bueno, per les coses de tecnologia i la IA i que l'Alexa et digui quin temps farà demà, bueno, anem a tope, amb això anem a tope. Venen de Silicon Valley, després aquesta penya es veu l'aigua sense depurar, perquè tenen negacionisme dintre de la comunitat científica, que és una cosa que... Després, de les vacunes i tal, no ho tenen tan clar. Negacionisme dins de la comunitat científica és una que mai deixarà de sorprendre. Sí, perquè t'explotes al cap, no? Te tires pedres. És que aquestes coses no les revisen per parell, No depurar l'aigua no ho revisen per parell, ja t'ho dic. El que dèiem, no? L'antivacunes i tot això. Antivacunes, no. Doncs tant a la pel·lícula com a la realitat passa això de que no se sap què és la revisió per parells famosa i avui li posarem remei. Una mica de llum, sí. Sí, així resumidament podem dir que és un treball sense garantia. És un projecte que un equip científic ha treballat ell solet, però no ha rebut la revisió de la comunitat científica, dels seus parers, dels més experts o expertes en aquest camp de la ciència que tenen la seva dir, no?, sobre el que estan investigant. Bàsicament, aquí hem vist alguns exemples. És que estava pensant ara, aquí hem vist alguns bons exemples, per exemple, la patinada aquella de la revista Science. Sí, aquella que li van colar, no? Que li van colar la notícia, però perquè no estava... Que no tenia fotos l'estudi. Que no tenia fotos. O el que va passar també amb els CRISPR Babies, no? Que seria una mica un treball així que dius... Aquest no està revisat, aquest ningú ha volgut... Aquest directament el van publicar sense... Bueno. Aquest no l'ha volgut revisar ningú. Però va, explica'ns a mi com va això de la revisió per parells. Per començar, els científics i les científiques, quan estan en un equip d'investigació i descobreixen una cosa perquè han fet hipòtesis, experiments i tal, doncs el que fan és publicar l'article en anglès perquè tota la comunitat científica sàpiga i conegui d'aquest avenç, per publicar-ho en una revista científica com Nature o Science, que són així les més conegudes, però després també hi ha d'altres
hi ha diferents de nivells, no? l'àmbit, sí, clar. Clar, I vols molt dir que àmplies. que no es publica un rotllo la Core, la Superpop, No. un test de la Superpop. Aquí no arriben, o sigui, Vale. van diversificant la Una miqueta més revista. sèrio, vale. Sí, però totes són científiques, vale? Llavors, Escolta, a Superpop tenia articles. que tela, Ojo. Que ojo. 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 Bueno, doncs o sigui, el que fan principalment és passar-ho per l'editorial de la revista científica, vale? L'editora decideix una mica, o el comitè editorial, si aquell article està força complet, etc, passar uns certs estàndards, i llavors l'envien a la revisió per parells, que és aquesta que fan companys d'aquests científics que són igual d'expertes o experts en la matèria, coneixen aquell camp d'investigació, però no tenen res a veure ni amb aquella investigació concreta, ni amb aquella universitat, ni amb la pròpia revista. Són gent normal, col·legues seus de feina, que estan poder al Japó, a la Xina, als Estats Units, a Espanya, no tenen res a veure, però poden donar la seva visió sobre si aquells resultats són tan bons o no. Vale, i aleshores, ara sí, ja ho tindríem, no? És a dir, ja podem publicar el nostre article, no? Perquè, a veure, això tampoc és que tu revisi el propi Albert Einstein, vull dir, al final són col·legues del gremi, bueno, col·legues companys del gremi, del mateix nivell, no? Sí. I al final això tampoc té com Clar, no és que hi hagi... immutable, que diguis, una veritat certera, no? Exacte. Sembla que no és gaire impressionant, no?, aquest sistema. És una mica com el de la classe de quan la profeta deia canvieu-vos els exàmens. Per corregir-lo perquè confiava que fos subjectiu la correcció. Sí, mai passava. Mai passava. Doncs, bueno, veurem ara els 3 punts claus de la revisió per parells que volíem destacar avui, perquè veieu una mica per què té importància, no, aquest procés? El primer és que dona transparència al procés de publicació, perquè ja no depèn d'un editor o una editora sentada a la seva revista científica que pot tenir uns interessos de dir, oi, és que això m'agrada més, té més xitxa, té més polèmica aquest estudi. Bueno, perquè tu creus que ho has fet bé i ho tires cap endavant, saps? No, sinó que es tracta del judici de persones amb més experiència sobre aquell camp d'investigació que estan revisant, tenen coneixement de l'estat de l'art, no?, que és el més puntero que s'està fent en aquell moment a tot el món, i poden dir si aquest estudi és innovador, és vàlid, s'ha fet amb bones pràctiques, etc. Després l'altre és que millora la qualitat de l'article, perquè moltes vegades doncs, els suggeriments d'aquests revisors i revisores que estan allà treballant en això mateix poden fer la interpretació dels resultats, que és una part molt important de la ciència. Tu pots tenir molts resultats científics i que la teva conclusió sigui una merdeta. Que no sàpigues llegir, clar. No, però poder va bé... 4 ulls veuen més que 2, no? Una comparativa, clar, un altre prisma... Sí. I després l'altre és que garanteix que no hi hagi un conflicte d'interessos en els articles que es publiquen o en les investigacions que es fan dintre de la comunitat científica. O sigui, la revisió la fan persones expertes però que no estan relacionades, com hem dit abans, ni amb l'estudi ni amb la universitat, ni estan traient ingressos d'aquesta revisió, perquè una de les polèmiques que té aquest mètode és que no els paguen. O sigui, la revista cobrarà molts diners per publicar aquells articles. I la gent que ha fet la feina prèvia... La fa gratis, és part del procés científic. És com una feina que els hi dona punts i bueno, hi ha pressió tant per publicar com per revisar articles, però alhora és feina que fan de gratis. Vale. Doncs ara ja tenim clar, no? És a dir, que... Bueno, a veure, el que dèiem, no? Tenint en compte que estem parlant del sector científic, jo crec que és molt important que no es colin ni interessos propis, polítics, econòmics, de la pròpia persona que vol publicar l'article o que l'ha fet, no? Sí, a veure, és important perquè hi ha assajos clínics, hi ha estudis, has curat el constipat comú, té conseqüències... No, clar, i llavors, en principi, aquest procés, encara que no és infal·lible i es dona més a la investigació pública, no? O sigui... Clar, el que fa la revisió per parells, diguem-ne, és evitar-te les fake news o possibles estudis que no tinguin unes conclusions reals. Reals o rellevants. Clar. Bueno, en el cas de, tornant una miqueta a la peli, en el cas de Don't Look Up, aquí tindríem la multi que dèiem, no? Baix, que és la maligna que vol destruir el meteorit per extreure els minerals i tal, i quan presenta el seu projecte, això no està ni revisat per parells ni consultat a la comunitat científica perquè es validi.
Exacte. I com ja hem fet l'espoiler abans, no? Que dèiem que la Sí, meitat acaba sí. esclafada, és perquè precisament pues, el projecte científic resulta que no funcionava, ningú l'havia revisat i No podia tenia passar. viabilitat. No tenia viabilitat, hi havia un biaix d'interessos econòmics molt gran que feia que s'hagués tirat endavant aquell projecte sense ser prou Revisat vàlid, per no? parells Exacte. I, bueno, pues sí, pues així ho I tenim. a la realitat, per tornar una miqueta a extrapolar de la pel·lícula, a la realitat, hi ha hagut casos i exemples d'estudis que no s'hagin revisat per parells i s'hagin publicat i s'hagi liat parda? Doncs sí, pot passar. O sigui, perquè el procés de revisió per parells, un dels molts inconvenients que té, perquè ja hem comentat, doncs, un d'ells és que no Precarietat cobra, no? laboral, O sigui, la sí. precarietat laboral de la classe treballadora és la primera. Ja, és igual que hagi estat 20 anys fent carrera, màsters, doctorats i siguis un científic de la parra, que no et pagaran la... T'has de passar ja el diumenge a la tarda revisant. Revisant estudis. Sí. Sí. I bueno, doncs, entre altres mogudes. L'altre és que són molt lents. O sigui, és un procés superlent. Pot arribar a trigar mesos, inclús, no sé, si hi hagués una cosa estranya, doncs anys, però no seria el normal. Però, bueno, aquests mesos en una situació d'urgència, d'emergència, per exemple, de salut pública, podria ser massa temps, un temps que no es podria permetre i hi hauria pues, aquesta sortida dels preprints, que són aquests articles científics que no s'han revisat per parells, però que ja es podrien publicar als mitjans de comunicació, per exemple, per alertar d'una situació de salut és pública, etc. com si apretessis el botó d'emergència, no? Per algú que surti ja i Clar. no pots esperar-te que ningú t'ho revisi. Es el código rojo, ¿vale? Es, El botó d'alarma. ordenó usted el código rojo. Bueno, això no pillarà molta gent jove, també t'ha dit. Bueno, És que tenim una edat aquí. és que tenim una edat. Bueno, doncs aquí a Catalunya mateix ens va passar, i fa molt poc Què temps, dius? ¿vale? Sí, que va haver una mica de liada, va ser una liadeta de res. Agafo la taula. Que és que no sé si haureu sentit doncs, això de que el Covid va arribar a Barcelona el 2019, ja estava aquí. Va arribar en tren. En tren. Bueno, es va trobar a aigües residuals de Barcelona doncs, un any abans de que comencés la pandèmia el 2020. Ah. Per què aquesta notícia estranya que va anar circulant? Doncs va ser un preprint que un equip d'investigació doncs, en plena pandèmia el 2020-2021, no, em veien una mica les dades, va analitzar aquestes mostres d'aigua del 2019, va trobar coronavirus i va dir, ostres, és que això és molt important, no podem esperar a la revisió per parells. Perquè en aquell moment hi havia En plena pandèmia, tothom la penya intentant esbrinar morint... d'on ve clar, aquest virus, com és, tal. Podia ser un tema de salut pública important i van decidir fer-lo públic. Ells en cap moment l'equip científic va ocultar que allò es tractava d'un preprint, però es va publicar. però es va publicar i va haver, no a revistes científiques, sinó als mitjans convencionals, Bueno, però... i se'n va fer ressò. I què? I què? Pues que clar, ara tots tenim aquesta idea, totes tenim la idea de que poder... Bueno, no tothom, no? Però sí que es va sentir bastant i resulta que no era cert. O sigui, l'estudi no estava ben fet. No estava ben fet, tenia una sèrie d'inconsistències que va fer que no s'arribés a publicar a cap revista científica de prestigi i que, bueno... Hòstia, doncs liadita, eh? Sí, clar. A veure, per mi el problema no va ser tant que es faci públic un estudi que és un preprint, no? Que no està revisat per parells, doncs els mitjans convencionals, perquè bueno, aquests mecanismes al final es necessiten per... En casos clar, si és un cas com de molta urgent. urgència, de molt que s'ha de treure ja, com va passar amb el Covid, però clar, el risc... El risc és que els mitjans convencionals no entenguin, i tampoc l'audiència, és clar, que aquell és un estudi que s'ha d'agafar amb pinces, cautelarment, és una informació com presunto, vale. tal, que ja saps? anunciïn o que ja ho venguin com Clar. un preprint i que no està revisat per parells. Exacte, i que els resultats no es poden prendre tan seriosament com quan és un estudi publicat. Va haver diaris com el diari Ara, em sembla, que sí que ho van mencionar i van dir, bueno, això ho agafem amb pinces. De fet, quan agafen opinions d'experts en la matèria però que no estan en l'estudi, també ho comenten en aquella època en l'article, de, bueno, aquests resultats no estan validats, no estan validats, agafem un revisats. pinces, però hi ha d'altres mitjans pues, que no tenen aquesta pràctica. Bueno, però ara que no pan del cúnico, com diu l'acudit, el meme, perquè ara ja d'una ràdio ho hem explicat. Ho hem fet públic. Tota Catalunya que ens escolta, això és com els matins de RAC1, com ens escolta tota Catalunya i ja tothom sabrà... 7 milions i mig de... 7 milions i mig de persones, gràcies.
que és la revisió per parells. I ja per tant, tothom ho sap. ja no ens la colen més, ja no ens la Ja no colen. passaran Sí. de res. Nosaltres soles. Bueno, doncs Sí, tornant al aquí, film, no? sí, recollint una miqueta el cable, tornem a Don't Look Up i a la segona veritat incòmoda que plasma aquesta pel·lícula, que aquesta ja ens ha quedat Els molt mitjans. clara, exacte, i vindria a ser, doncs, bueno, quan el govern, bueno, els astrònoms van al govern i li fan les advertències i tal, i els mitjans de comunicació, per importar la pel·lícula i a la vida real, infantilitzen o ridiculitzen la posició dels científics. Clar, primer deixen anar Jennifer Lawrence, el seu personatge, cuyo nombre... No me'n recordo ja. Però la deixen de boja i ella perquè de seguida s'indigna, etc. I després el propi doctor Randall Mindy, no? El Leonardo DiCaprio, també fan mofa d'ell. I, bueno, sí. Sí, això a la vida real, per fer la comparativa, no? com estem fent en el capítol d'avui, a la vida real no és tanta ficció, no és tant de pel·li, perquè aquí també passa. Vull dir, aquí, per exemple, amb el tema del canvi climàtic, amb el tema de que el petroli s'està acabant, amb el tema de les superilles, per exemple. Superilles. És que no ens hem d'anar lluny. És que aquí a Barcelona te diuen, bueno, pues que una superilla te redueix el trànsit i te dona aquesta... Ara ve Collboni i està dient que no. Vindrà amb un tractor a tirar ciment, a tirar a tornar alquitran. A obrir la Gran Via. És que, de veritat, Ell mateix pujat allà en el tractor. Sí, I l'Elis Global i Instituts de la Salut que diuen no, però és que millorarà molt la qualitat de vida, doncs no se'ls dona cabuda moltes vegades. O no se'ls dona com la veu, no? importància de dir, bueno, és que aquesta penya estudia per això, vull dir, no sé, o amb el tema també de que les reserves de petroli s'estan acabant, o amb el tema de la superproducció de carn, per exemple, que és una cosa que jo crec que no tenim res interioritzada i, bueno, i també... Això si no t'ho diu Greenpeace, no t'ho està dient ningú, perquè a la tele no surt. Exacte, no bueno. Si està la Greta Thunberg allà, escolta, que... Però tenim exemples molt clars i molt reals per a aquest capítol, que és exemples del que va passar al Regne Unit l'estiu passat. Vale? L'estiu del 2022. M'estàs portant coses molt actuals? Molt actuals. És que és molt actual aquesta pel·lícula. Molt bé, bueno, per sort, hi ha canals de divulgació que sí que ho van tractar, com Hope o La Vanguardia, vale? Que sí que ens van fer ressò d'aquesta situació. Estranyament, La Vanguardia va sortir al pas, vale? I va dir... Pioners. Pioners. Va dir, mireu com tracten els científics aquest canal de televisió del Regne Unit. Doncs a l'estiu 2022 va haver un rècord de temperatures històriques, va morir gent per onades de calvo i, bueno, això ja ho havien avisat i ja ho havien advertit. És una mica un altre cop del que parlàvem del complex de Cassandra, no? Que estàs allà passadejant i dient, bueno, és que això potser és important, no? Sí, doncs va ser un meteoròleg que va anar a desganyitar-se als platós de televisió en aquest cas, la ABC News, i doncs, va dir, doncs, segons les meves mesures i els meus resultats, això serà un estiu catastròfic, pot morir molta gent, i no li van fer cas. És que, tio, és que flipo, perquè anem a veure, els mitjans de comunicació, feu-vos mirar, sisplau, feu-vos mirar, perquè com el Ferreras, l'Iker Jiménez d'aquesta penya, que dius, a veure, tio, que t'ho està dient penya que ha estudiat això, que porta anys mirant-ho, que s'han fet estudis, que t'estan dient que sí, que t'estan... Però Iker Jiménez, ell fa cas als experts. Mira, aquest tio porta, em fa molta gràcia, perquè porta com mitja vida amb un programa... El que passa és que són els seus experts. Clar, els seus experts. Exacte, mitja vida amb un programa sostingut a base de cares pintades a la paret i fotos borroses i psicofonies de... Les cares que les va repassant any rere any. Les va dibuixant un altre cop, en plan, uah, aquest estiu s'ha esborrat una mica. I porta així 20 anys, que té mèrit, però al final... Doncs sí, el programa de la BC News, el que va fer la presentadora, bàsicament, és, bueno, lluny de recollir doncs, aquesta previsió i contrastar fons, preguntant a altres científiques, etc. I els polítics, per exemple, no? O sigui, què fareu amb aquesta onada de calor? Doncs no es van prendre mesures, no li van fer cas i, bueno, va passar el que va passar. I, pues, li deien que perquè no s'alegraven de que feia bon temps, que al final
al final estaven al Regne Unit, saps? En plan, bueno, si aquí mai tenim bon temps, pues escolta, una mica de calor, bueno, una mica tram, això, saps? Ostres, què dius? És que flipo una mica. Una mica bastant. Doncs a veure, també és veritat que aquesta penya deu estar fins als pebrots de la boira i la pluja. A veure, clar, és que estan molt cremats, és que igual no va ser tot negacionisme, va ser també les ganes de... Ai, me la suda! Me la suda! Que faci bon temps! Prefereixo morir de calor que... Estic ja de la boira fins als ous. Bueno, però sí, John Hammond, el meteoròleg, que es diu així, reacciona molt com a Leonardo DiCaprio a la pel·lícula, ¿vale? No entén la reacció de la presentadora, o sigui, es queda amb cara de poquet. I al final, doncs, spoiler, la onada de calor, com hem dit, doncs va causar morts, etc. I va ser un any abans de que es prenguessin totes les mesures que es van prendre el 2023, aquest estiu passat, doncs com refugis climàtics, etc, per donar protecció a la població. Sí, això t'anava a dir, que m'ha recordat allò dels refugis climàtics que es va fer a Barcelona, que és una idea molt bona, però aquí, com ho fem tot d'aquesta manera... D'aquesta manera. Són refugis climàtics que a l'agost van tancar. Tanquen perquè estan de vacances. O sigui, és que ho fan semblar tan difícil. És que m'explota el cap. Si poses les biblioteques de Barcelona com a refugi climàtic del barri, que dius, home, un espai amb aire condicionat gran, amb llibres... Perquè les iaies no els hi dongui una onada de calor... Per què les tanques a l'agost? És que fas veure que ser polític és molt difícil. Si ja ho tens construït, i ho tens ja fet, no ho tanquis, home. Bueno, doncs passem ja a la tercera i última veritat incòmoda, que ja ho tenim, això. La que a mi m'agrada, Me vaig a fer... A remengar. Elon Musk, a Don't Look Up. Surt Elon Musk. Elon Musk, a Don't Look Up, un vell conegut d'aquest programa. Sí, crec que ha sortit a molts programes de Darwin a l'Extraràdio. És que dona per molt, és un paio que ens dona molta material. Ens visita sovint, diríem. Sí, doncs s'assembla perillosament aquest personatge públic al malvat president de l'empresa espacial Baix de Don't Look Up, no? De fet, o sigui, per qui no ho vegi clar, un article de Independent sobre l'actor que interpreta en aquest villà, que no sabem com es diu, ¿vale? Però l'actor es diu Mark Rylance. Bastant tenim amb aprendre els noms dels villans de la vida real, que són els que ens afecten en el nostre dia a dia, com per sobreaprendre els noms dels villans de les pel·lícules. És que no podem estar tot, no podem estar tot. Llavors, Mark Rylance diu que es va inspirar en ell i es va llegir el seu llibre, perquè es veu que aquest tio té un llibre, ¿vale? O sigui, cosa sap escriure? O li han escrit? Es veu que és alfabet, ¿vale? Doncs sí, i fins i tot confessa que li sembla perillós perquè pensa que... O sigui, a l'Elon Musk li sembla perillós perquè pensa que salvarà el món i té pinta de que tot el contrari. Sí, és que els rics tenen una cosa molt curiosa i és que s'assemblen molt tots entre ells. Vull dir, és una classe social molt unida perquè a diferència de la classe obrera i el proletariat, sobretot d'esquerres, que sempre ens estem barallant per xuminades, no? Entre nosaltres, tant, és que en el punto B42 no sé què, no sé quantos, aquest partit polític ja no m'agrada perquè no sé què, no, és que l'independentisme no sé quantos. La dreta ho té clar, això sempre ho diu el Marc Giró. Exacte, i els rics, sobretot els rics ja com a élite social, tenen molt clar els seus objectius, aquí han de trepitjar... Tots a una fuentevejuna, i ja està. Total, aquí han de trepitjar i aquí, bueno, farà el que sigui per aconseguir-ho. Pues com si és no patar el meteorit que ha d'aixafar la Terra, no? En el cas de la pel·lícula. Bueno, en el cas d'Elon Musk estem parlant d'un tio que té una empresa de transport aeroespacial anomenada SpaceX. Aquí podem veure una mica el paral·lelisme en baix a la pel·lícula. Sí, total. I ja ha patat uns quants coets, no? O sigui, se li peten... I genera un munt de brossa espacial doncs, per tot el planeta, no? Lo de la brossa espacial és curiós perquè és col·lectiva, però els beneficis que té quan algú li surt bé, que és poques vegades, perquè aquest tio poques vegades li surten bé lo dels coets. Aquest tio no s'ha donat compte... És bastant deficitari. Que lo dels coets no és el seu camp. I allà està insistint, perquè té la pasta i el temps i els recursos per fer-ho, i de mentre tota la brossa que queda l'espai, això sí que és de totes. I de mentre agafar Twitter, que és una altra font de sabidoria inesgotable, sobretot molt feminista. Llavors, bueno... Quina combi, Quina combi. És una combi. Agafar un tio ric que està tocat del bolet, amb molt de temps lliure i els recursos per fer, bueno, pues... el que li dóna la gana. El que li dóna la gana. I a sobre, el pitjor, com sempre, la penya de més classe social,
una ideologia que ja veiem una mica per on li bufa l'aire, Per on li saps? bufa, exacte. Bueno, és el somni americà, que qualsevol pugui arribar a on està el Basc i allà van. És que total, l'American Dream aquest, que és horrorós. Bueno, en el cas d'aquestes 3 veritats incòmodes ja les hem revisat una miqueta, no? Total, que tenim a la peli a una multinacional bueno, científica, entre cometes, com pot ser Baix, amb un projecte, un estudi sense revisar per parells, que ho treuen cap endavant, així, a lo loco, a lo loco. Bueno, com als Estats Units tenen la pasta per fer-ho, no? Els donen via lliure i pa'lante. És el somni americà, que gent així arribi a... Arribi a puestos importants, que és lo perillós. I perilloses. Exactament. Sí. Bueno, Total. doncs amb això ja ho tindríem, Sí, les 3 aquesta veritats. pel·li, així per recollir una miqueta el cable, va donar molt que parlar a la comunitat científica, no? Va ser, com dèiem al principi, no? Una miqueta polèmica i tal, però és veritat que jo crec que està molt bé plantejat perquè és com una manera d'apropar i de fer conèixer la importància de la revisió per parells, de donar-li com que De fer aquesta reflexió una mica, no? D'on estem Al anant. final és una ironització de lo que un científic pot viure en el seu dia a dia, que és lluitar contra mitjans de comunicació. I totes les persones conscienciades amb el canvi climàtic i que veuen com els negacionistes intenten girar la mirada cap a no hi ha canvi climàtic. La Ayuso dient que eso, que fiquis geranis al balcó i tal. I bueno, exacte, els geranis. Esperem que us hagi agradat la pel·li d'avui, el film d'avui. I el programa. I el programa, nosaltres marxem amb això, ho deixem aquí, així que fins una altra. Fins a la propera.